Soc Ensi. I com pots veure, soc transparent, perquè practique les finances ètiques, solidàries i alternatives. I això què vol dir? Amb 6 euros teu compte. El primer euro es diu equitat. Amb ell aportem un valor que reconeix a totes les persones en igualtat i dignitat, i a no estar sotmeses a relacions basades en la dominació, siga quina siga la seva condició social, de gènere, edat, ètnia, origen o capacitat. Vinga, amolla l'altre euro. Este és el del treball. Considerem que el treball permet el desenvolupament de les nostres capacitats i és clau en la millora de la qualitat de vida de les persones, de la comunitat i de les relacions econòmiques. El tercer euro es diu sostenibilitat. Volem que tota la nostra activitat productiva i econòmica estiga relacionada amb la natura, font de riquesa econòmica i de bona salut, integrant la sostenibilitat del medi ambient en totes les nostres accions. Encara queden 3 euros i un munt de coses per fer. El quart euro, cooperació. Volem afavorir la col·laboració front a la competència, construir un model de societat basat en el desenvolupament harmònic, les relacions comercials justes, la confiança i la transparència. Cinquè, sense fins lucratius. Desitgem el desenvolupament integral, col·lectiu i individual de totes les persones per damunt dels interessos purament econòmics. Entre tots i totes, fem una gestió eficient dels projectes viables. Busquem el benefici integral construint un model social, humà, solidari i equitatiu. Ens queda l'últim, el sisè. Aquest és l'euro del compromís amb l'entorn. Amb el nostre barri, poble, ciutat i territori, fent un camí que genere processos de transformació social en benefici col·lectiu. Ja saps per què soc transparent, perquè practique l'economia que té en compte les persones, el medi ambient i el desenvolupament sostenible. Eixa és la prioritat per damunt d'altres interessos. Alguna vegada 6 euros t'havien donat tant? Apa, ja ens veiem!